La companyia Teatre de Torelló va reaparèixer la temporada passada després d'un temps d'inactivitat amb el muntatge Clitomestres, una obra amb text de Montserrat Roig que es va encarregar de dirigir Esther Bassaganya amb Montse Arqués en el paper de protagonista principal. Uns mesos després d'aquella estrena, l'obra torna ara al mateix escenari, el Sirvianum de Torelló. Per què? Per plaer, bàsicament. La tornem a presentar perquè, a veure, hi va haver molta gent que no va venir. I després, doncs, saps allò, el boca-orella, tothom, ai, per què? Ai, em sap greu. Bueno, i com que ens va semblar en els programadors i a nosaltres de tornar-ho a provar, a veure com va. Durant el monòleg, Arqués, que per cert va ser una de les primeres reines carnestoltes de Torelló, encarna el paper d'una actriu ja en la seva maduresa, amb un seguit de contradiccions. És una dona que ja ha fet moltes coses a la seva vida, es va casar, va tenir fills, es va separar, li van passar moltes coses, i es retroba ella mateixa fent teatre. Després l'obra fa un paral·lelisme de la seva vida amb la de la Clitemnestra. És això, bàsicament. L'escenografia és un altre dels elements claus de l'obra. No vam voler fer una cosa molt, molt ampulosa, sinó un camí que acompanyés el personatge, perquè per ella... bueno, els xiprers són uns elements que l'ajuden molt en el seu desenvolupament. Doncs envoltats de xiprers, Clitomestres es podrà veure de nou aquest dissabte a les 8 del vespre al Teatre Sirvianum de Torelló.